Em sembla molt bé que posin el piano perquè així apropes la música als estudiants i així visibilitzes que hi ha instruments i que la música doncs, ens fa millor. Que posin un piano aquí una vegada a l'any ho trobo molt bé, ja que és una manera molt maca de compartir la música i no és, el piano no és un instrument com la guitarra. És a dir, una guitarra la pots portar tot arreu i el piano no. I està molt bé que facin això. M'agrada molt el projecte de Maria Canals perquè o sigui, trobo que és molt bonic que hi hagin tot de pianos per Barcelona i que la gent realment doncs, pugui anar mostrant el seu talent. I trobo que és molt bonic perquè així la ciutat en part s'omple de música. Bueno, me encanta que haya un piano aquí en el campus porque soy fanático de la música y cuando lo vi me dieron muchas ganas de sentarme un rato. Porto 4 o 5 anys sense tocar i per tant tornar-me a posar aquí ha sigut com un repte i era només la temptació per dir, per tocar-lo. I a més, un piano de cua tan bonic com aquest. L'altre dia doncs, estàvem comentant que avui vindria un piano i vam dir de venir a tocar-lo també, per participar. Val, sabia que avui hi havia aquest piano aquí, així que hem vingut a una miqueta abans de classe per tocar-lo. Una proposta molt interessant, convertir com aquest espai en un espai lúdic i compartir la música amb tots és molt maco. Sempre és molt guai anar a la uni i trobar-te un piano. És molt enriquidor i, no ho sé, compartir música amb els altres i conèixer gent a partir d'això també.